És fàcil recomanar la lectura, tant si és en èpoques de Sant Jordi com, evidentment, fora d'èpoques de Sant Jordi. I és fàcil, dic, perquè és una manera de viure unes altres vides i de mirar el món des d'un altre punt de vista que és molt senzilla, perquè només cal obrir un llibre i començar a llegir. Flàvia Company. Aquest Sant Jordi pensa amb el cor, llegeix en català. És un missatge de Brainstorm Productions.